El sector està a la recerca de professionals, experts i coneixedors en l'àmbit de la sostenibilitat, la industrialització i la renovació. Hem preparat aquest any un European Building Summit per tractar d'aquests temes. Portarem les majors experiències mundials i els majors experts perquè a través d'ells ens ensenyin, ens interpel·lin, critiquem, parlem i desenvolupem totes aquestes noves idees que ens estan reclamant avui en dia. Jo no m'ho perdria, t'hi esperem. Sabeu que el repte que té la construcció 4.0 és evitar que tinguem que utilitzar aquest instrument per apagar les altes temperatures del nostre planeta. El nostre sector, el sector de la construcció, afecta més del 50% en tots els seus àmbits, els de residus, els de renovació energètica, els de quantitat de materials que emprem. Hem de canviar completament el nostre sector. L'única manera de fer-ho és que puguem sentir les veus dels majors referents que hi ha a Alemanya, a Anglaterra, a França, a Portugal, i estaran amb nosaltres 2 dies, el 24 i el 25 de maig, amb nosaltres a Barcelona. És una oportunitat que jo diria que no us podeu perdre. Nosaltres som catalans, o sigui que us estalviareu tenir que viatjar en aquests països i podreu veure gent de Cast, de Tecnalia, d'ITEC, però també de Werner Sobeck, de Building Smart International, etc. És una oportunitat que no ens podem perdre, és una oportunitat per la qual necessitem que vosaltres participeu i per tant no podeu faltar. Moltíssimes gràcies i us esperem el 24 i 25 de maig a Barcelona.